és una cosa que ja existia, que per exemple l'alcalde de Banyoles o l'alcaldessa de Figueres ja feien, és una opció de dir ho fem d'una manera o una altra perquè les coses quedin clares, i perquè ningú es porti enganys. Llavors a mi m'ha semblat molt més fàcil doncs poder-ho fer-ho així, m'ha semblat molt més transparent i per això ho hem decidit. El tema de les retribucions al ple, que a més també és un acord global que esperem doncs tenir bastant suport o molt suport en el ple, doncs té detalls d'aquests així en quant a dedicacions i això, i de veritat que això no és un invent, sinó que això és una cosa que ja existia, el que passa que doncs el mandat passat doncs anava jo tenia d'una manera i ara és d'una altra manera, però no té cap interrogant, no té cap incògnita, sinó que és una cosa absolutament legal. Una, la suma no serà la mateixa, sinó que serà inferior, i dos, l'Ajuntament d'Olot pagarà menys per el sou del seu alcalde o per la retribució que li vulgués dir al seu alcalde.